Porta'm un nom, una forma, un sol camí, però dins del pit hi caben mil maneres d'existir. La societat ens posa màscares de cartó, ens diu sigues així, però el cor diu que no. No, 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 no. I Pirandello ho va veure fa més d'un segle. Som u, som ningú, som 100.000 veus dins un mateix espai. Avui ens treiem les màscares, ballem amb la veritat al pit. No ens definim amb un sol color. L'orgull és un arc que no es pot esborrar. Som tots, som llibertat. El món canvia quan deixem de fingir. Des del 28 de juny de 1969 fins avui, pas a pas, hem escrit la història. No som personatges d'una obra acabada, som el guió que s'escriu cada jornada. I la literatura ens ho va dir clar. La identitat no és guió tancat, és escena oberta al mar. Avui ens traiem les màscares, Luigi, 1869 va obrir el teló. Qui ets tu? Li preguntem al mirall. I el mirall respon amb 1000 veus diferents, totes vàlides, totes lliures, totes presents. Nobel o no, el premi és existir, amb orgull i amb amor, sense por de ser. Avui ens treiem les màscares, ningú, 100.000 colors, orgull, llibertat, amor. I la cançó no s'acaba mai.